Constantí ja té a punt l'oferta socioeducativa per aquest curs. Destaquen els cursos de català que s'amplien de 3 a 4 per trimestre i que busquen l'aprenentatge més elemental de la llengua entre les persones nouvingudes a fi de fomentar l'ús social i laboral del català. Des de l'escola d'adults es fa especial incís en la formació ocupacional, en atenció sociosanitària i Mossos de magatzem i personal de manteniment. També l'escola de música presenta novetats enguany en un curs escolar que tindrà un taller de batucada, classes de cant modern i la biblioteca municipal, per la seva banda, incidirà en el foment de la lectura entre tota la població. Per al consistori és clau que tots els serveis estiguin alineats i siguin sensibles a les necessitats del municipi, especialment en l'aprenentatge de la llengua i la formació per trobar feina. És bàsic i es fa una feina, jo crec que molt potent, no? Des del consorci també. Hem buscat també amb la regidoria possibles demandes, no?, que ens fa la gent també, sobretot a l'hora de trobar feina, no? Doncs, lògicament, aquest acompanyament també a moltes persones que venen d'altres països, que també creiem necessari ensenyar-los, no?, la nostra llengua, la nostra cultura, les nostres tradicions, i aquesta, doncs, és una branca molt, molt important també.